La transparència considera que és fundamental per a gestionar millor la pandèmia i per a conscienciar també a la gent del que està passant al nostre poble. Per això habitualment compartisc amb vosaltres les xifres de coronavirus que dona la Conselleria de Sanitat cada dimarts i divendres, perquè pense que quan més conscients siguem del que està passant, podrem reaccionar en més temps. Lamentablement, he vist que aquestes xifres que estic compartint amb vosaltres estan totalment desactualitzades, que la Conselleria està donant xifres d'una antiguitat de 2 setmanes quan es publiquen. Per aquest motiu, el passat plenari vam demanar des del Grup Popular que l'Ajuntament exigirà a la Conselleria les xifres reals que es mereix Tavernes i que no són altres que les que ja estan passant els nostres sanitaris ací a diari. Són les xifres que ja tenim en Tavernes i que estan passant a la Conselleria. Aquestes xifres haurien de veure's a diari i de compartir-se en la població per evitar la propagació de la malaltia. Lamentem que el govern de Tavernes baixi l'exigència respecte a aquest tipus d'informació vital per al nostre poble i esperem que amb la vostra col·laboració i amb la nostra insistència aconseguim el que Tavernes necessita ara, que són xifres reals, diàries i a diari de la pandèmia en el nostre municipi.